Segons acabem de saber, Catalunya ha arribat a la immunitat de ramat. Després de mesos de recerca, els investigadors han aconseguit que la població estigui immunitzada davant dels casos de corrupció de Joan Carles I. Des del departament d'RMSI, de la Casa Real, estem molt satisfets amb la vacuna que hem desenvolupat. Consisteix en anar inoculant petites dosis d'escàndols del monarca per tal que la població es vagi immunitzant, fins que les notícies no suposin un risc per la salut de la monarquia. Segons la Fiscalia, Joan Carles I tindria un compte corrent a Suïssa. El rei emèrit va regalar 65 milions d'euros a Corina Larsen. Joan Carles I hauria utilitzat fons del patrimoni nacional per pagar els luxes de les seves amants. El monarca hauria cobrat comissions gràcies a la venda d'armes a països àrabs i la construcció de l'AVE a la Meca. Com? Carinyo, t'ho pots creure? Que es veu que podem agafar un AVE per anar a la Meca! Com és habitual, tot i les evidències empíriques, no han trigat a aparèixer els primers negacionistes. És una pandèmia. ¿Dónde está la corrupción, eh? Que yo la vea. Si fuera verdad, lo estaríamos juzgando en España, ¿no? Abans d'acabar, volem revisar la situació dels volcans a casa nostra. Per fer-ho, hem contactat amb el catedràtic de Geologia i expert en vulcanologia, Eduard Manrique. Doctor Manrique, és possible que els volcans de la Garrotxa entrin en erupció com els de la Palma? No. Doncs ara sí, fins aquí el Telenotícies.